Doncs ara passem el micro, bueno, la Montse el té, per si hi ha alguna intervenció o reflexió sobre... Hola, hola. Ara se sent. Jo volia compartir una experiència personal que he tingut fa uns dies i que em sembla que és conseqüència doncs, de la situació de repressió que estem vivint. Jo sóc inspectora del Departament de Salut de la Generalitat i una de les meves feines que faig és el control oficial dels menjadors de les escoles privades i públiques. Fa poc vaig anar a fer una inspecció en una escola pública d'un poblet de per aquí de l'interior. Acabada la inspecció, doncs jo normalment he de cridar el director i li llegeixo l'acte, l'assigno i s'ha acabat la meva feina. En aquest cas hi havia diverses deficiències i jo vaig proposar al director, com que el menjador el gestiona l'AMPA, de fer la lectura de l'acte uns dies després que hi pogués haver un representant de l'AMPA. Em va dir que d'acord, però que m'avisava que el proper dia que jo anés a l'escola m'havia de treure el llaç groc que portava la bufanda. Quan vaig tornar, al cap d'uns dies m'esperava el representant de l'AMPA, que a més era l'alcaldessa del municipi, i el director, i em va dir el director que tal com ja m'havia advertit m'havia de treure el llaç. Jo li vaig dir que no me'l pensava treure, i ell em va dir que així doncs jo no entrava. I jo li vaig dir que jo anava per defensar la salut pública dels nens d'aquell poble i que d'alguna manera això ho havíem d'acabar. I el director al final va dir, bueno, doncs en tot cas ho fem al carrer. Dic, d'acord, doncs fem-ho al carrer. Així doncs va acabar amb una situació rocambolesca, a més jo l'acte la porto en un ordinador, vaig dir que necessitava taula, em van treure una taula petiteta de nen d'escola, però no em van treure cadira. Per tant, jo vaig fer la meva feina genollada al terra, sobre el puto asfalt, i davant meu drets el director i l'alcaldessa. Bé, la situació aquesta a mi no em preocupa el meu fet particular que no m'hagin deixat entrar perquè posteriorment doncs, ja es va pronunciar la directora del servei regional doncs, de Tarragona que a mi no em podien entrar a impedir l'entrada i que a més jo ja sé que com a representant de l'autoritat sanitària hagués pogut avisar les forces de seguretat que m'haguessin acompanyat a dins o podia haver cursat una sanció molt greu que suposaven molts diners. No és això, és el fet que l'escola pública que jo em pensava, la nostra escola catalana, que sóc filla de mestre, germana de mestre, que tinc dos fills, que els he dut a la pública i que tants anys que hem treballat per la diversitat i per la llibertat, de cop i volta en aquella escola, per evitar-se, per por o per evitar l'enfrontament amb algú, s'han prohibit els símbols. Qualsevol símbol, em va dir el director, fins i tot una cadeneta amb una creu. S'han prohibit els símbols en aquesta escola per consell escolar. I he sabut després que aquesta no és la primera escola de Catalunya, sinó que això ha passat en diversos centres. I la veritat, trobo terrible. Ara aprofito ja que tenia el micro aquí al costat. És que davant d'un episodi com aquest, però jo volia comentar, compartir amb vosaltres, que és a partir de quin moment el concepte de lliure elecció de centre s'assumeix com una cosa que no és insultant, ofensiva a la intel·ligència bàsica. Perquè clar, no podem plantejar, a partir de quin moment acceptem això? Com pot ser que es plantegi en un dret fonamental, universal, bàsic, en un servei que és l'eix que ens pot ajudar a créixer socialment, com és l'educació, que algú s'atreveixi a dir que s'ha de respectar el dret d'elecció de centre. Què vol dir això? És tan pervers, és que és insultant. O sigui, com jo me plantejo, mira, aquesta senyora
que és del Servei de l'Inspecció de Salut. No, no, és que jo vull decidir lliurement un altre Servei d'Inspecció de Salut. O no, no, jo, mira, la Guàrdia Urbana, és que jo vull tenir el dret de decidir lliurement un altre Guàrdia Urbana. O no, no, jo, l'Oficina d'Atenció al Ciutadà. No, no, és que jo vull tenir el lliure dret d'elegir una altra Oficina d'Atenció al Ciutadà. O no, no, l'hospital, és que jo vull tenir el dret de decidir lliurement un altre centre hospitalari. Com pot ser que aquest concepte és una aberració, una perversió, no, si encara la diguin i se quedin tan tranquils? És una cosa que l'han de denunciar, perquè és insultant. O sigui, estem parlant d'educació, estem parlant d'un dret universal, bàsic, fonamental, i el resultat del que tenim és una anomalia fruit d'un dèficit democràtic i d'una societat on l'Església encara té molt de pes. O sigui, no, és una anomalia, no és lo habitual en una societat normal, avançada, democràtica. O sigui, el que passa que en aquest estat i a Catalunya en particular, o sigui, lo de la concertada, perquè parlem de concertada, perquè diem aquest eufemisme. Com, perdona, tu vols portar a les teves criatures a una escola que no és l'escola pública, paga-te-la, per què jo he de pagar? Per què he de contribuir jo amb els meus impostos a pagar una cosa que... Bueno, sí, no, ho només volia dir perquè això ho han anat construint i ho diu la gent i es queda tan tranquil·la. I a mi m'ofèn. Només això, aquest concepte, o sigui, s'ha de desemmascarar, per favor, utilitza una altra cosa. No parlis en aquests termes, m'estàs faltant al respecte. O sigui, lliure elecció de centre. Si això ho apliquéssim a qualsevol servei públic, què vol dir això? De què estem parlant? I això va ser fruit d'una campanya aquí a Catalunya d'ensorrar l'escola pública. I clar, som escola, sí, molt bé, som escola catalana, perdona. Si defensem l'escola pública, perquè si no al final acabem aquí amb una mica de confusió tots plegats, no? Només volia posar l'accent en això, perquè és que a mi encara m'indigna quan sento parlar, quan el sento dir això a gent que teòricament està defensant la cohesió, està defensant el país, està defensant, perdoneu, dic que és ofensiu. Només això, pues compartir amb vosaltres això, que no és tolerable. No és tolerable que utilitzar aquest terme, perquè no s'aplica a qualsevol altre servei. I més l'educació, que avui en dia és tan determinant per la inclusió. No? Jo ara aquesta senyora, doncs que no vingui ella, vull que vingui una altra. Hola, sí, no? Bueno, Reca, totalment d'acord. Jo el que vull dir és que ara, com ho diria, la construcció cultural que ha tingut, diguem, l'ajuda salvatge dels mitjans de comunicació, que ha estat dirigida des dels governs en favor de la lliure elecció de centre, fa que ara el complicat sigui la pregunta al revés del que deies tu. És a dir, que el que és inqüestionable és la lliure elecció, i explicar tot l'altre acaba sent com molt complex, no? De, ostres, i llavors, com lluitar contra això? Jo crec que una de les coses, bueno, diguem, de la forma d'abordar-ho clau, és posar en valor, no?, la igualtat i la solidaritat, però de debò, no? Perquè són paraules que ja s'han quedat buides, que ningú, que no se'n parla dins de l'escola, em refereixo, i que són les que expliquen, o les que explicarien, que la teva llibertat té una sèrie de límits, no?, que és, pues, revertir en la igualtat de la resta de persones, etc. Llavors, jo crec que un cas, diguem, que il·lustra molt bé això és el de la llengua, no? La llengua catalana com eina o llengua vehicular, la immersió, etc., on moltes famílies, és a dir, ens trobem que per una banda s'està defensant a nivell discursiu, no?, i públic oficial la lliure elecció de centre, no?, i aquesta llibertat, però després dius, escolta, perdona, i per què en tota aquesta política o aquesta, diguem, promoció de la llibertat
jo no puc triar la llengua vehicular de l'educació del meu fill dintre d'aquest mateix marc, no? Hauria de ser legítim. Si jo estic educant els meus fills en una altra llengua que no és el català, doncs, si estem defensant la llibertat d'elecció en el cas de la llengua, ja, aquí és on es posa de manifest que a vegades això té una sèrie de límits en favor de la igualtat, no? De la cohesió social, que és un dels grans arguments que es dona en favor de l'ús del català com a llengua vehicular. I també, i això significa que jo sacrifico, no, entre cometes, la llengua materna o la llengua familiar en la que es parla a casa, pues, en benefici de la col·lectivitat, no? O sigui que jo crec que potser aquest exemple serveix. Però bueno, que totalment d'acord, amb el que has dit. Jo, en relació amb el que tu has comentat, que és valla situació i que bueno, és una clara, bueno, des del meu punt de vista, que atenta clarament contra la llibertat d'expressió. És a dir, aquí cadascú pot, bueno, pot utilitzar qualsevol símbol, entenent que alguns haurien d'estar prohibits, no? I que no ho estan i que l'estat els permet i els fomenta, que això ho deixem a banda. Aquí, no? hi ha un principi fonamental i un dret fonamental que s'ha vulnerat, i de l'altra banda, no? Plasmar la diferència d'actuació entre les dues bandes, no? Una que prohibeix qualsevol tipus de símbol i l'altra que assumeix la situació, no imposa sanció, no demana intervenció de Mossos i diu, mira, farem el paripé de fer-ho aquí fora, però com a, no? Bueno, però que també plasma, no? I és un exemple de bueno, cadascú quines cartes està jugant i com està decidint gestionar la situació. Però bueno, que sí, que tela. Jo volia fer una reflexió, ja que també el meu àmbit és el de l'educació. Clar, he trobat una situació flagrant, increïble, però el que també vull dir és que una cosa que està relacionada amb el que plantejava la Norma, és a dir, avui en dia hi ha molt professorat represaliat que ho està visquent de manera aïllada. Per això és molt important que fem xerrades d'aquest tipus i que es parli de la necessitat d'aquests grups de suport. Perquè, clar, amb l'extensió dels efectes repressius, ja com dèiem al principi, que ja afecta a qualsevol persona, doncs clar, ens trobem persones que no tenen una trajectòria d'haver participat anteriorment, i al moment que tenen una represàlia, doncs els hi agafa por. A més, des del Departament d'Ensenyament tampoc s'està creant un grup de suport com s'hauria de... I llavors aquestes persones, quan els hi vas, perquè pues, a més de ser professora, doncs soc delegada sindical i parlo amb bastant professorat de diferents centres, els hi dius, ostres, si vols, creem... Clar, tenen molta por perquè no volen que es visibilitzi, perquè es pensen que encara els hi portarà més represàlies, i clar, és una actitud que hauríem de entre totes, no, amb aquests debats, d'intentar fer que entre totes agafem força per tindre capacitat de resposta, perquè viure això aïlladament, hi ha professorat que està en baixa per ansietat, vull dir, això està passant avui en dia. I des del Departament d'Ensenyament el que s'està traslladant és que sobretot ja ho solucionarem, però que no es faci públic. Aquest no, que no es faci públic fa que et pensis que aquesta situació et toca a tu però no toca a la resta, i com deia abans la companya, doncs clar, quan es toca un es fa per advertir el col·lectiu, no? Aleshores la resposta creiem que hauria de ser col·lectiva, no? I pel que feies de la llibertat d'elecció, aquesta és una gran xacra. Clar, i el tema de l'escola catalana, aquesta confusió que avui justament a Barcelona, que és una manifestació que defensem, l'escola no té por, perquè aquesta situació dintre de l'escola, vull dir, l'únic que ens remet és el franquisme, no? I a més, ara estan entrant actualment, bueno, poso aquí actualment denúncies de famílies als centres, denúncies anònimes estan entrant de comportaments de professorat. Aquestes denúncies estan recollides pel departament i demanen explicacions, potser no arribaran a fiscalia i tal, però aquesta és una situació que s'està donant. I clar, des dels centres escolars es veuen obligats a donar resposta a tot el temps que has de perdre justificant,
no? Justificant una cosa que has estat fent sempre, que és el teu comportament habitual i que ara que s'estàs traslladant al teu context actual a l'aula. Doncs el tema dels llaços grocs també, clar, és manipulació de les famílies amb els seus fills i filles, evidentment, que vigila si el professorat porta llaços grocs, si no, etc. No? Però són situacions que estan invisibilitzades i que s'estan donant. Coneixem alguns casos mediàtics que han sigut els del professorat de la Seu i el de Sant Andreu, però a banda d'aquests n'hi ha moltíssims més, n'hi ha moltíssims més, i això, clar, és algo que com a col·lectiu hem d'organitzar-nos i combatre-ho, perquè d'entrada és això, ens remet al franquisme i estem veient com el feixisme torna a entrar a les escoles, no? I el tema de la lliure elecció, bueno, el que deia ara, que he fet aquesta falca, el tema de Barcelona, una manifestació que evidentment defensem, però que clar, que no defensem el mateix discurs que hi ha de moltes persones que estan en aquesta manifestació. Aleshores, des d'alguns sindicats, com CGT, també hi ha FAPAC, també s'hi ha unit, bueno, hi ha diferents entitats que avui han fet al dintre de la manifestació el bloc en defensa de l'escola pública. Perquè, clar, el model d'escola catalana, de quin model estem parlant? Estem parlant del model que estava parlant la Cecília, el model que ara no, que es carrega, que hi ha un embat contra l'escola pública, i a més el perill que hi ha és que és un embat també que s'està fent sense molta sensibilitat, diguéssim, per part de la població, perquè, per exemple, en el tema de sanitat totes tenim formada una opinió. No? Totes sabem que hi ha hagut una política privatitzadora, ens afecta, quan tu vas a demanar hora, doncs se la donen fins d'aquí un any i a tu t'afecta. Però amb el tema de l'escola, què passa? A les 9 del matí, tots i totes encara deixem el nen i la nena a dintre de l'escola. El que passa allà dins ja és una altra cosa, i no dic que passin coses desastroses, evidentment defenso la feina que està fent el professorat, que de fet és qui està aguantant aquest embat i qui està donant els resultats. No parlo dels resultats que parlem de proves estandarditzades, que ha sigut un altre dels eixos que ha fet aquesta classificació, que col·labora amb aquesta classificació de les escoles, no? Sinó resultats a nivell formatiu. Clar, és això que us deia, ho vivim com que encara, no? Entrem els nostres fills i filles, entren a les 9 del matí allà i estan acollits, doncs no hi ha aquest rebuig a les polítiques, un rebuig frontal a les polítiques que s'estan cada vegada reforçant més el paper de la concertada i paral·lelament doncs el paper de crear una estructura social classista dintre del sistema educatiu. I a més, la llibertat d'elecció és evidentment un invent de la privada. És evident, la Constitució el que et diu és que tens escolarització universal i gratuïta. No et diu que ha de ser en un sistema concertat. I això és un invent. Sí. Jo us volia fer una pregunta a la Norma i després una pregunta a la Cecília. A la Norma li volia plantejar el fet que, bueno, més o menys s'ha estat dient, com ja que ens estem situant en aquest context de la repressió, no? Ens estem situant, jo crec, en una polarització, que és una reflexió que faig, però a veure com es veu, eh? El fet de, ja, amb tot aquest procés, hi ha molta gent que s'està polititzant de nou o novament, que potser no estava polititzada, sobretot per exemple amb els CDRs, no? Uh-huh. I estan com a vivint molt a flor de pell el fet aquest de la repressió i el fet de la por de pronunciar-se en certes accions per tot el que es genera al voltant, no? Uh-huh. Però en canvi, a nivell de macrocontext, penso que encara la gent no som prou conscients de la repressió que estem vivint de l'Estat. És a dir, Un exemple pràctic és, a vegades, jo també ho comentava aquest matí amb el Jesús, que no sé de quina manera hem de fer conscient a la gent que el grau de repressió és molt alt, en el sentit que encara no veiem la privacitat dels nostres drets
de manera molt explícita. És a dir, que encara podem fer les nostres vides, la gent es pensa, no?, que encara podem fer les nostres vides amb certa normalitat. És a dir, no podem, no deixem d'anar a fer la nostra cerveseta, el nostre cafè, etc, etc, no? Llavors, a veure quina reflexió em podies fer d'entre aquests dos pols, no?, de gent que comença a polititzar-se i que, ostres, els hi fa por empoderar-se, no?, i per contra, a nivell general, aquesta desafecció o aquesta... Bueno, va, anem tirant, vull dir que ara tampoc no hem arribat amb un límit. Era, a veure quina reflexió em pots fer d'això. I a la Cecília, a nivell educatiu, nosaltres vivim de Reus, tenim un sidral amb les escoles públiques que és un merder. El tema és que des del 2011 s'han tancat línies, 11 línies només de l'escola pública. Ara hi ha un cert moviment de les famílies. Jo el que no sé si hi ha algú, si tens alguna experiència més pràctica de mobilització de les famílies, que crec que amb això han de tenir un paper primordial, en el sentit sobretot de, que ja ho has dit, no, amb aquesta, no diríem ni doble xarxa ni triple xarxa, sinó una quàdruple xarxa, no, la privada, la concertada i dintre de la pública, el que sempre a vegades dic, l'escola dels catalanets i catalanetes i les altres escoles, no, escola pública de primera, escola de segona, en el sentit de que com que també les famílies veuen que la gestió de l'educació té molt poca competència municipal, la veuen com allunyant a nivell de famílies, jo crec que el professorat som més conscients, però a nivell de famílies el fet de experiències concretes de, a l'hora de fer front a aquesta segregació, ja que l'administració no ens acompanya, i òbviament la radicalitat de la transformació seria un canvi radical en tota l'estructuració sistèmica que tu has dit, però a nivell d'empoderament de les famílies per fer front a aquesta segregació, si tens alguna experiència que potser podríem transmetre a l'hora de que hi ha moltes famílies que volen matricular, volen preinscriure els seus fills i filles a les escoles públiques, però que en certes escoles, i sobretot aquestes que estan titllades de segones, no?, necessiten aquesta manera de crear una xarxa per tal de fer front a aquesta por de dir a on portaré la meva canalla a l'escola, i per transmetre-ho i per tal d'empoderar el fet de fer front, doncs, a aquesta segregació, que per molt que tu hagis parlat de la segregació potser racial, jo penso que és més totalment una segregació socioeconòmica en tots els sentits. I era per si ens podies donar, doncs, alguna experiència concreta. Gràcies. A veure, jo et donaré com la meva opinió personal al respecte, perquè és un gran tema, no? Per exemple, l'ERTA ho vam notar molt quan van començar a crear-se els CDRs previs a l'1 d'octubre. Ens demanaven formacions, però bueno, normalment en fem, perquè tinguem números, normalment en una setmana en fem 2-3 arreu del país, dic. Previ 1 d'octubre en fèiem unes 11. Post-1 vam arribar a setmanes que era com que cada dia n'hi havia 3, cada dia d'una setmana. No? I això sí que ho vam parlar i vam dir... Vale. Hi ha molta gent que no ha estat polititzada o que no sap realment com ha de gestionar la repressió o a nivell previ, no? Però a nivell de drets, on està el límit, no sap fer i per tant es vol formar, genial. Però precisament, o sigui, reben la formació perquè al·lucinen que hi ha... El sentiment és una miqueta de, oh, ostres, pues és cert, ostres, pues sí que hi ha repressió, oh, lo que fort, mira què hem fet. No? La sensació és aquesta. Aleshores, jo crec que la nostra tasca és dir sí, però és que fa 10 anys ja passava, fa 5 anys ja passava, i posar exemples de casos previs, perquè es creuen el cas actual, no es creuen els casos anteriors, i això t'ho lligo amb el que deies de com difondre casos, no? Jo també, és molt difícil que tothom sàpiga tots els casos, és molt difícil. Una, per una banda, perquè jo mateixa a vegades, jo sempre em disculpo perquè a vegades em passa, que d'un cas li fico una encausada o una menys, d'una dic 2012 o l'altra 2013, que tinc petits errors, però més o menys, no? I la gent, o sigui, hi ha una dificultat que és aquesta numèrica que a vegades et lies, i això és per una banda, i per l'altra, que no, no, no,
És difícil, bueno, és difícil, que no vull donar la informació equivocada, però cada vegada és difícil que la gent, no, que ho he dit, ens vivim molt el cas del 27 i més, no? Perquè tenim una companya que tal. Clar, és molt difícil que tothom senti així tots els casos. I si això no és així, la conseqüència directa no és que a nivell macro, plum. Perquè tant al fons, en els CDRs ara hi ha molta consciència, però aquí s'acaba. És a dir, els CDRs no diuen, volem fer, jo què sé, una jornada de no sé què, doncs el dinar el fem nosaltres per fer caixa per nosaltres, però els cafès truquem a un grup de suport perquè vinguin i facin caixa. Això no ho fan els CDRs. Ara bé, tots fan retuit de denúncia. No? El que et vinc a dir és la consciència de dir, hi ha repressió, sí, m'implico jo i sento aquest cas com a meu i per tant faré tot el que pugui per donar suport en aquest cas. Això encara no ha passat, jo crec que encara no ho hem aconseguit. En alguns casos sí, si en aquell CDR li ha passat alguna cosa, no, que ens han identificat i algú, coses concrets, però que ja han tingut algú de primera persona. Si no involucrar algú de primera persona i només han rebut com una formació del cas de fer és a viuen l'1 d'octubre i aquí ens hem quedat. Hi ha la consciència, però no hi ha, no es passa l'acció a nivell d'implicar-s'hi. I l'altra, sobretot, que jo crec que és la que més hi hem d'incidir, és el fet de dir això ja passava. No? I anar anys enrere, i anar, per sort o per desgràcia, casos no ens en falten. És a dir, no, per cada any en podem dir uns quants. No hem de fer un gran esforç de memòria. No? Llavors és com que la gent se n'adoni d'això. Perquè jo crec que aquí també està el quid, no? Que és com, oh, ara està passant això. I clar, bueno, no? jo sempre poso l'exemple, Alerta fa 15 anys que existeix. Alerta no es va crear perquè un grup va dir, ai, mira, no sabem què fer, doncs mira, ens posem a fer això de la repressió, que sembla que... No ens vam crear per això. Ens vam crear davant d'una necessitat no coberta. I vam dir, calla, potser algú ha de fer alguna cosa? Vale, doncs va, vinga, ens posem a fer això. Va néixer d'això, Alerta, no va néixer de... M'enteneu? Llavors, clar... transmetre aquest sentiment perquè no és res nou. I aquí és on potser hem de fer la d'allò, i no serà per casos, en el fons. No? El de les antifeixistes és del... Ara segur que la cagaré. 12 o 13. 13. Toma. No? I el procés no estava on està. Per tant, què? No? Aquí amb això ja ho tenim una miqueta. Bueno, respecte a la segona pregunta, a veure, experiències n'hi ha, i n'hi ha de molts tipus. I ara, o sigui, noms no sabria dir-te, però després te'n puc donar o puc preguntar per tal. Per exemple, no, de famílies d'un barri, ara no sé, no recordo si era Sants, pues que realment tenien, o sigui, apostaven per la pública, no? S'uneixen, identifiquen una escola que està molt segregada i són... diguem que fan una aposta d'associar-se per ajudar, diguem, a, no, diversificar el ventall social que hi ha dins d'aquella escola i fer-ho alhora, diguem, com a projecte que es fa conjuntament amb l'equip, no, de l'escola i alhora amb l'administració. Però també es donen altres casos, per exemple, no? I de fet, en els últims anys els processos de preinscripció són molt crítics, entre altres coses, doncs perquè es queden moltes famílies sense places, no? Va sorgir fa uns anys, ara no recordo si va ser fa 2 o 3 anys, el col·lectiu precisament de famílies sense places, que es van unir per reivindicar places dintre de l'escola pública. Què passava? Que... reivindicaven un tipus molt concret d'escola pública o en alguns casos eren acusats d'això, no vull dir, tampoc ho conec prou com per dir-ho, diguem així, clarament. Llavors, no? O sigui, jo vull l'escola pública innovadora, la UAE del barri de Gràcia, etc. No? Llavors han passat coses tipus que es genera un bolet dins d'una escola, per exemple, de Gràcia, però no és aquella pública guai, no?, per la que apostaven tot aquest col·lectiu, sinó que resulta que és la del costat, que no és, diguem, tan famosa, coneguda com aquesta altra i que té unes altres dinàmiques, la mar de correctes, etc., però que no responen a aquelles necessitats individuals, no?, que buscaven aquestes famílies. Llavors, tot això, què vull dir amb això, no? Doncs que... com a recomanacions, en primer lloc, associar-se, enxarxar-se, no? Identificar totes aquestes famílies que aposten per l'escola pública i que piquin a la porta de les escoles i de l'administració per fer-ho plegats, no? Perquè no sigui només... O sigui, primer, fer-ho plegats entre les famílies, diguem, que es troben en aquestes situacions, però alhora
fer aquest problema, ser conscients doncs, que és un problema diguem, que també s'ha de corresponsabilitzar l'administració i que a més, si, ha, si tenen escoles diguem, que volen entrar aquest tipus d'iniciatives, doncs fantàstic. Però alhora, no, en fer aquesta acció, tenir molt clara la tensió que hi ha entre aquest interès individual i legítim de jo vull un projecte X no, o vull una educació X pels meus fills i també el sentit col·lectiu del que s'està fent, no? Per evitar el fer escoles a mida, que això passa, no? Ja no només o sigui, les famílies que ja estem dins de l'escola, doncs, ostres, ara podríem fer això, no? Podríem agafar un mestre no sé què, tal qual. Llavors, bueno, vas prenent una sèrie de decisions que configuren la teva escola d'acord amb els teus interessos o els de l'AMPA de torn, però que s'ha de tenir una visió de més abast temporal i social, no? De que aquestes decisions que estàs prenent després tindran conseqüències, bueno, el que he esmentat abans, i alhora doncs, que no és la teva escola, sinó que és l'escola de tothom. En resum, fer una lectura política del que s'està fent, no? I no pensar únicament en allò que t'interessa a tu. Com a cas personal, explicaré doncs, que nosaltres, jo per exemple, a l'escola de Gràcia, on van les meves filles, és una escola doncs, que té, bueno, és d'aquestes bastant innovadores en algunes coses, etc. Llavors, el centre de secundària que tenim de referència no respon per res doncs, a aquesta línia pedagògica que porta l'escola. En canvi, sí que hi ha altres escoles del barri que podrien considerar-se, no? O sigui, parlem en aquests termes que ja com patata la meva... No? Les classificacions, doncs, altres escoles que són més tradicionals. Llavors, dins de l'escola nostra s'ha constituït una comissió de transició de primària a secundària per veure si podem treballar amb l'institut que tenim de referència, doncs, no, ampliar una mica o diguem que sí, bueno, que ampliïn una mica el seu projecte tenint en compte també aquesta mirada o aquest background d'on vindran els nostres fills. I aquí ens hem trobat, no, pues, amb aquesta por de, ostres, tampoc fem aquí una invasió, no? Amb la nostra energia de, bueno, pels nostres fills ho fem tot, que acabem, que no crec que passi perquè cal picar pedra molt, durant molt temps i tal per aconseguir fer una cosa així, no? Però, bueno, aquesta por d'intentar equilibrar, no? I de que qualsevol canvi que nosaltres volguéssim o aconseguíssim fer revertís no només a favor d'aquell institut en concret, per exemple, sinó alhora, doncs que també els altres instituts del barri i bueno, fer-ho no? En cooperació, etc. O sigui que bueno, doncs això, no? Conciliar aquesta mirada més micro i més macro del que es fa. Jo volia, bueno, si no hi ha més intervencions, ficar l'última muletilla en clau de poble. Bueno, Reus s'han tancat moltes línies. Aquí a la Selva del Camp es va tancar una escola concertada. Els meus desitjos ja. Aquí es va tancar una escola pública. El problema, o sigui, no vull, ja no vull ficar noms si s'havia o no de tancar o el que sigui. Però clar, nosaltres aquí tenim una escola concertada. Tampoc ara vull anar a atacar directament si és una escola així, si és una escola aixà, però realment no vam lluitar com a poble ni entre les dues escoles que hi havia, perquè també aquesta idea de mercat, no? Jo vaig a defensar la meva escola, bueno, almenys potser no tenia la consciència que tinc ara, però pel que vaig poder veure des de fora hi havia fins i tot rivalitat entre les dues escoles públiques. Clar, és una altra vegada aquesta idea de la meva escola és la millor i bueno, no, una miqueta així, no? Ara hi ha problemes de que si es diu Gil Cristià o si és la Valferreter, quina és l'autèntica, quina no és. Hem de ser tots nosaltres els que defensem senzillament el sistema educatiu públic i de qualitat. I amb això també, no, refermar una altra vegada aquesta idea de estem dient concertada i és que no és concertada, no? Clar, hem deixat tancar una escola pública i en camp, perquè representa que no hi havia places, que sobraven places, però és que tenim una escola concertada que l'estem pagant entre tots, que aquella es mantindrà oberta. Quina és la que s'ha de tancar? Allí potser no, aquella escola potser no s'hauria d'haver tornat privada i mantenir-la pública i que, doncs, com a l'escola privada t'espavila si no tens prou nens, o almenys donar l'oferta, no? Evidentment que aquí no és només a nivell de poble, és una cosa a nivell de Catalunya, a nivell d'espanyol, el que sigui, no?
però realment el que vaig a dir és que ja no ens hem qüestionat més. Aquí tenim una tradició molt doncs, de sectarisme d'escola, ja no és perquè sigui no, religiós o el que sigui, perquè Sant Rafael, etc., sinó que jo hi afegiria una doble, un altre fins i tot tipus de segregació, no? Fins i tot familiar. Jo he d'anar aquí o jo no he d'anar aquí. Jo entenc que això s'ha trencat moltíssim, perquè evidentment, vull dir, s'ha trencat, no? Però sí que jo crec que potser és un 5% dels casos que encara tenen aquesta dinàmica de dir, com que jo he anat aquí, jo puc continuar anant aquí. I espero equivocar-me i llavors doncs, que caiguin les crítiques, etc. No? Però una altra vegada en aquest sentit de on queda l'esperit crític, on queda l'escola pública per tothom, no? Senzillament això. Fa poc vaig anar a una xerrada i una de les persones va dir la escuela, la educación se ha relegado solo a los ricos. I a mi me va quedar impactar perquè dic, ostres, no? Perquè sempre intento ser positiva i que podem i que fem molt i que des de dins i que tal i que qual. Però després quan fas aquesta anàlisi i veus com està tot dissenyat i veus com s'estan implementant les noves polítiques educatives, te n'adones que és veritat. T'adones que cada vegada accedeix menys persones de filles de treballadors i treballadores amb sous mísers que tenim avui, que tenen menys accés a la universitat, etc etc. Però és que l'embat contra l'escola pública no s'ha acabat avui. És a dir, l'ofensiva que ve és molt gran. L'altre dia parlava amb un centre de secundària en què l'alumnat creixerà en pocs anys hi haurà 200 alumnes més, només de l'ESO, ja no compto batxillerat. Clar, s'ha fet perquè s'ha demanat no? la natalitat, etc. 200 alumnes més en un centre escolar que evidentment no té espais. No? I el departament diu, no tinc diners. Doncs, a veure, què vol dir? És que no ens hem de creure que no hi ha diners. O sigui, l'educació, l'educació des de l'administració és el que deia la Cecília, està plena de paraules. Cohesió, lluita contra la segregació, treball de gènere, etc. Paraules buides. Paraules buides. I no hi ha polítiques efectives per defensar-la. I això és un interès global que formava part, al principi, quan hem fet la reflexió, no?, d'aquest... No? De drets laborals, sistema repressiu, educació pública, no accés de les persones. Aleshores, crec que val la pena que prenguem consciència, perquè això no és una cosa que no s'arregla des d'un sector, des del professorat. O sigui, ha de ser una implicació de la societat en ple, perquè són molts agents socials que intervenen en una escola. I clar, el que us deia abans, fa una setmana vam tenir la vaga feminista, i ella ha anomenat no, del feminisme la segregació de gènere. Fa falta una feina increïble des de molts sectors a dintre de l'escola. D'entrada, la revisió del currículum escolar. Currículum escolar només hi ha homes, només es transmeten. Llavors, clar, no estem creant referents que ens puguin no, donar la base per dir, ostres, sí, hem tingut antecedents i nosaltres podem continuar, perquè si no és que estem perpetuant sempre els mateixos rols i acabem amb aquestes segregacions que estàvem denunciant el 8 de març. 8 de març com a dia, però ho denunciem cada dia, evidentment. Pues clar, aquesta formació que es necessita de manera integral actualment està anul·lada. No? Actualment s'han des dels els professorat, els correus electrònics que reps de formació, abans tenies oferta gratuïta de formació, que és el que cal, no? Activitat formativa dintre de la teva feina. Avui en dia només reps correus d'empreses que t'ofereixen formació. I la que ofereix el departament és per fer pegats. Avui farem una sessió per formació de gènere, un PowerPoint de 2 hores i aquí s'acaba. I així no transformem de cap de les maneres. Per tant, el que es deia no és per acabar pessimísticament, perquè hi ha moltes coses que hem de valorar dels canvis que hem fet i del que està passant avui aquí a la selva. Vull dir, si ara ens posem a mirar positivament, doncs pensem quantes àvies d'aquí, d'aquesta sala, han anat a la universitat.
no? Doncs que nosaltres puguem, que segurament avui en dia sí que hi ha moltes persones que hi han anat, que hi haguem pogut anar, ha sigut una lluita nostra, no ha sigut una lluita que ens ha vingut donada, ningú ens regala res. Que els drets es defensen i si no es perden, això és una cosa que l'hem de tenir aquí al cap i per això, no, dediquem les nostres energies a defensar cada dia. No? Llavors, les lluites que reivindicava també la Norma, no? Aquesta necessitat de que ens plantem cara i que hi ha hagut victòries. El tema de la insubmissió, per exemple, és una gran victòria dintre d'aquest país. Però clar, és gent que va donar la cara. I per això, una altra vegada, doncs, defensem aquests grups de suport perquè ara mateix, amb el que hi va haver aquí, amb el cas del 27 i més, si no hi hagués un grup de suport, penseu que les persones ara... Clar, han estat citades, no hi han anat perquè no consideren que sigui legítim, no? I és evident, defensar la pública no és delicte, no han anat i les han detingut. Sembla molt fàcil vist des de fora, però el que estan passant aquestes persones, i estan només a la primera fase, vull dir que és una fase que serà molt llarga i repressiva, i ja sabem que a més, clar, que és un escàndol el que ha passat amb això, no? Vull dir, el que està passant, de 11 a 14 anys de presó per defensar la pública. Per què hi ha aquesta repressió? Per què hi ha una repressió d'aquesta dimensió davant d'una defensa que és un dret que ens beneficia a totes com a persones d'aquest món que volem tenir dret a la formació, no? Doncs clar, això no és gratuït, no? No és gratuït. Aleshores, hem de pensar en aquestes victòries que hem tingut, hem de pensar en el que ha passat avui aquí a la Selva i que aquests discursos i anàlisis i debats i reflexions els puguem estendre a tots els àmbits de les nostres vides. Que, de fet, si a partir de l'1 d'octubre hem tingut molts alts i baixos, l'1 d'octubre i el 3 d'octubre va ser una catarsi col·lectiva, no? Que vam pensar que ho podíem tot, després també hi ha hagut un cert interès en que aquesta catarsi col·lectiva es diluís, però continuem sent nosaltres, continuem sent les persones les que decidirem i les que incidirem en que hi hagi canvis, com hi han hagut, en positiu, com dèiem, des del franquisme cap aquí, perquè, és a dir, l'accés a l'educació encara, avui en dia, encara hi podem accedir. I ja, si no hi ha cap més intervenció, doncs donar moltes gràcies a la Cecília. Ah, vale. Està obert. No, jo només vull dir que avui al dematí, quan m'he aixecat, estava molt cansada i pensava, ja t'has tornat a enredar tot el dia a la Selva, no tindràs temps de preparar res de la setmana, no sé què. I que estic supercontenta, i abans ho comentàvem amb la Marta i l'Anna també, i la gent que hem estat juntes, perquè heu tingut la capacitat de muntar tota una jornada, a més, de tots els temes superinteressants, la implicació de tota la gent de la Selva i d'on sigui més, però més que res felicitats i moltes gràcies i que continuï. Continuarà.